lectura com a excusa? Sí, com a excusa per vindre a veure'm. Ah, bo, que qui soc, perdó. Soc la bibliotecària del vostre barri, del barri de Santana, i vos proposo el següent. Tinc un llibre que vos té que encantar i propose que el llegim tots junts, vosaltres amb mi. Què vos sembla? El Cluedo. Mola o què? El Cluedo és una novel·la que està escrita per a que cadascú de vosaltres trieu què és el que passa en el capítol següent. La meva proposta és que entre tots triem què passa en aquesta història. Espere que vingueu a veure'm en una de les vostres visites i això és el que farem. Contarem aquest llibre, llegirem aquest llibre i triarem què és el que passa entre tots. Se'n veniu o què? Fins aviat.